Hola i benvinguts a Dijous Notícies. Així els contarem l'actualitat local dels últims dies. Obrim l'informatiu dient-los que el complex esportiu L'Arxila ha celebrat el seu 5è aniversari. Per a celebrar-ho, ha fet una competició de natació i diferents masterclass. Un any més, el centre esportiu de L'Arxila ha celebrat el seu aniversari amb diversos actes per a tots els seus abonats. Una de les cites que no ha faltat aquesta edició i que s'organitza des del primer any és la competició de natació per a tots els xiquets que formen part dels cursos del centre. Pel matí era el moment per als xiquets en edat preescolar i ja de vesprada moment per als més majors. Per als xiquets i per als pares és un dia de natació diferent, ja que els majors tenen l'oportunitat de participar de la competició com a públic i els xiquets demostren als seus pares tot allò que aprenen dia a dia. La resposta de la gent és magnífica, perquè els xiquets treballen durant tot el curs sense poder presenciar els pares i avui és un dia molt especial tant per als pares com per als xiquets i per a nosaltres també, perquè tots puguem veure els avanços dels xiquets de cara al treball que fan en la natació. Les classes de natació són una de les activitats de L'Arxila que més participants té al llarg de l'any. Grups per edats, amb la possibilitat d'anar a diferents dies de la setmana. Uns grups de natació preescolar, escolar i juvenil que compta amb centenars de participants durant el curs. Tenim entre 300 i 400 xiquets. Treballem per nivells i per edats. Tenim bebès que treballen primer amb els pares en l'aigua. A partir dels 2 anys treballen sense pares en l'aigua. I a partir dels 3 ja treballen en monitors, en grups més grans. I passem ja a l'edat escolar a partir de 6 i a partir de 12 ja són deportiva, que ja són els que tenen més tècnica des de l'ensenyança de la natació. Però la natació no va ser l'única de les activitats multitudinàries que s'organitzaren el passat cap de setmana per a commemorar els 5 anys de funcionament del centre esportiu, una celebració que anava dirigida a més col·lectius. Acabem el dia amb dos màsters amb molt d'atractiu, una és la màster de Zumba, on la gent va disfrutar un munt d'animal ballant al ritme de la música latina. I després tenim una màster de ciclo, que ja és l'habitual que fem sempre tots els anys. Aquest any, per la previsió de temps, l'anem a fer dins, en comptes de fora, perquè no tinguem que anul·lar-la. I acabem el dia en un sopar. Un cap de setmana d'esport i festa per a tots els abonats de L'Arxila, del que han pogut participar tant els abonats com els monitors amb diverses activitats, competicions i classes per a tots. El consistori ha adjudicat 3 beques de cara a aconseguir el permís de conduir camions i a la capacitació per a poder treballar. Les ajudes formen part d'un conveni entre l'administració i una autoescola de la Pobla. L'Ajuntament ha concedit una beca per a treure's el permís de conduir C per a camions i 2 per al curs de capacitació professional. Aquestes ajudes busquen millorar les oportunitats de trobar feina i per això s'han prioritzat els criteris socials en la seva adjudicació. L'Ajuntament ha fet una selecció per criteri social, per necessitat d'estar en l'atur, de tenir una renta per càpita baixa i, en aquest cas, enguany hem primat els majors de 45 anys perquè entenem que tenen una família darrere, que tenen molta experiència, però que tenen més dificultat per incorporar-se al lloc de treball. Aquestes beques són fruit d'un conveni entre l'Ajuntament i l'Autoescola Vallbona. Esta utilitza un solar municipal per a realitzar les pràctiques en vehicles grans i a canvi anualment beca a 3 persones. Enguany, davant la necessitat dels camioners amb permís de conduir de tindre un curs de capacitació específic, s'han fet canvis. El ciudadano que obtiene el permiso C para poder trabajar como conductor profesional le van a pedir el curso CAP. Es una regulación relativamente nueva, con lo cual se quedaba un poco coja. Puesto salva con el ayuntamiento nos sugiere, podemos cambiar y sacar becado algún curso CAP, que es un curso presencial, más largo, mucho más reglamentado, y no tuvimos ningún problema, nos pareció una buena idea porque de esa manera el conductor que obtiene el permiso C, además del CAP inicial, verdaderamente ya está capacitado para obtener un puesto de trabajo como conductor profesional sin ningún problema más. És el cas d'Alfonso. Ell és una de les 3 persones a les quals se li ha concedit esta beca. Porta molts anys com a conductor de camió, però amb la legislació actual necessita este curs per a poder continuar. Jo tinc tots els carnets. L'únic que passa és que, a més de tindre-los tots, te fa falta reciclar-te de cada 5 anys, treure't un cursillo d'estos per estar al dia
i poder circular per tota la comunitat europea. I això avui en dia és necessari, perquè per molts carnets que tingues, si no tens el CAP, la capacitació professional, pues no te val per res. Entonces, pues, al poder tindre este cursillo ja te dona opció a poder treballar en qualsevol vehicle del poble, bueno, o d'on siga. Les tres persones becades es trobaven en situació de desocupació i en els criteris de baremació s'ha tingut en compte ser major de 45 anys. La Pobla ha encetat la campanya Recicla els aparells electrònics i elèctrics de la Conselleria de Medi Ambient. La majoria dels seus components són altament contaminants i si fem una recollida selectiva, quasi tots són recuperables. La campanya Recicla els teus aparells ha començat a la Pobla el recorregut comarcal. Es tracta d'una campanya autonòmica que fins ara ha recorregut els pobles de més de 50.000 habitants. A la porta de la Casa de la Cultura es feia la presentació d'una iniciativa que vol incentivar el reciclatge. Amb esta campanya d'informació ciutadana s'anima a portar a punts de recollida autoritzats tots els aparells elèctrics i electrònics i replegar els electrodomèstics inservibles. Ara se pot depositar en centres de més de 400 metres on se venen aparells elèctrics i electrònics que poden depositar-los en aquests llocs, aunque no compren res. Aprofitant l'afluència del mercat, els vis informadors han explicat als veïns del municipi esperis que suposa per al medi ambient que aboquen els aparells al fem. També que els electrodomèstics i aparells electrònics s'estan fent amb materials altament contaminants, però que si es porten a un punt de recollida selectiva, tenen un alt percentatge de recuperació dels seus components. És important, per exemple, dir-li a la gent que, per exemple, un mòbil, el 80% de les peces se poden reciclar. Entonces, pues claro, es una cosa important. També, per exemple, un tubo fluorescente contamina 30.000 litres d'aigua. Són coses que a la gent li impacta un poc més. Amb el lema «Tot el que es connecta es recicla», la campanya vol augmentar el nombre d'aparells que es reciclen. Quan es compra un electrodomèstic, la tenda o l'instal·lador està obligat a fer-se càrrec de l'aparell vell. Però també tenim altres maneres de reciclar. Per això és important també saber on es pot fer. Nuestros vecinos y vecinos lo que pueden hacer es, hoy tenemos el servicio este que van a estar por el pueblo dando vueltas, por otro lado tenemos los servicios de Ecopark y Ecopark Móvil que tenemos disponibilidad, y luego también tenemos las grandes superficies que están obligadas por ley a recogernos los electrodomésticos, y aquí en el pueblo tenemos dos establecimientos pequeños de menos de 400 metros que también nos harían el servicio de recogida de estos elementos. Tots aquells que han participat de la campanya de reciclatge entraven en el sorteig d'un viatge al Parc Natural del Teide. La pluja no va ser cap obstacle i dissabte de nit els pelegrins de la Pobla eixien per a fer el camí cap a la plaça de la Mare de Déu, una cita que cada any s'organitza al nostre municipi i que reuneix a centenars de veïns. Vale, que tingueu bon camí. Amb la mitjanit, els pelegrins de la Pobla partien cap a València. Un any més, des de la Pobla no es faltava fer el trajecte caminant fins a la plaça de la Mare de Déu per assistir als actes més importants de la festa en honor a la Xeperudeta. Una caminada nocturna que molts fan per fer i altres com a repte personal. Una vintena de quilòmetres que enguany van tindre la pluja com a convidada durant el camí i que va fer que la ruta fos una miqueta més dura que anys arrere. Durant el trajecte es fan diferents parades, descans curts, però que serveixen per a recuperar forces. Amb l'arribada a la plaça, moment de sentar-se a la cadira, fer un descans un poc més llarg i esperar la missa d'infants, un acte que es va quedar desllluït per la pluja. Pluja que durant la missa va ser més intensa. Però ni la llarga caminada ni l'oratge va ser obstacle per a que la gent valorara de manera positiva el pelegrinatge a la seva arribada a la Pobla diumenge a migdia. Jo, la veritat és que ho ha passat molt bé. És la primera vegada que he anat i me creia que ho passaria pitjor, que, clar, amb la meva edat, que torno a ser tan jove, però ho ha passat molt bé. I quan he arribat allí a València ha tingut molta emoció. Ha plorat, un munt de vegades,
quan li cantaven a la Mare de Déu, la música s'ha retirat perquè plouia, però els demés no s'ha retirat ningú. De categoria, anar de categoria, no ha hagut accident, no ha hagut de res. A plus, han banyat una miqueta també, però està molt bé. A mi m'ha agradat molt. Per ser el primer any m'ha agradat molt. M'ha cansat també una miqueta. A pesar de les condicions adverses, sempre hi ha moments emocionants. L'eixida de la Mare de Déu. Com estava plonguent i he vist la Mare de Déu en el xubasquero, m'ha faltat una miqueta i ja gràcia de tot. Però quan pugen les falleretes i tot m'ha agradat, m'ha emocionat. Tot ha estat, tot el que han fet està molt bé. L'únic que mos ha desteclat l'oratge i per un poquet jo no toca la Mare de Déu, perquè soc xocoteta, un poquet a sol este temps. Però l'any que ve esperem gastar salut en ara. Un pelegrinatge a València que ja fa anys que s'organitza i que s'espera repetir durant molts més. Uns 2.500 euros va replegar divendres l'associació Mans Unides en el sopar de la FAM, una cita que va reunir a més de 400 persones en un sopar que ve celebrant-se a la Pobla des de fa més de 20 anys. Mans Unides celebrava divendres el sopar de la FAM, una cita anual per a recaptar diners de cara a diferents projectes arreu del món. Es podia col·laborar de dues maneres, una amb la tenda solidària, l'altra amb les entrades. Amb els tiquets es col·labora amb 5 euros en un projecte que enguany es farà a l'Índia. En esta ocasió és per un orfanato de xiquetes en la Índia, que com estan tan explotades les xiquetes, tant sexualment com laboralment, pues les han arreplegat les monxetes i l'orfanato el tenen molt, molt malament i era per reformar-lo. Després els han donat també uns terrenos i ahir se van a fer ells el minxar. El sopar de la FAM és un sopar que es caracteritza per l'austeritat. Pa, oli i sal. Un menú senzill que s'aconsegueix amb la col·laboració de diferents comerços que aporten els ingredients. Amb poques despeses, es garanteix que la màxima quantitat de diners puguen anar destinats al projecte escollit. Més de 400 persones han assistit a este sopar, però són molts més els tiquets venuts a través de la fila zero. En total s'han repartit més de 500 tiquets, una xifra similar a la de l'any passat que va permetre recaptar uns 2.500 euros. El sopar de la FAM és una cita clàssica dins els diferents esdeveniments solidaris que organitza el municipi. Són més de dues dècades les que al voltant de la taula centenars de veïns mostren la seva voluntat d'ajudar. El sopar s'està fent uns 21 anys o per ahir i l'acollida des del primer dia ha sigut però fantàstica, no se podem queixar. I per a compensar la solidaritat de tots els assistents, els comerços i empreses de la Pobla han donat diferents regals. Com cada any s'ha celebrat el sorteig, on els xiquets han estat els encarregats de repartir la sort entre els participants. Durant el sopar de la FAM s'ha fet balanç de la gestió durant 2015. Mans Unides va replegar a la Pobla més de 5.000 euros a través d'aquest sopar i diferents activitats i donatius. A la Llarxove han organitzat este cap de setmana un taller per a fer accessoris amb tela de feltre. Des d'elements decoratius a complements es poden aconseguir amb un poc d'habilitat i imaginació. Poder fer els teus propis clauers o figures de manera artesanal és una feina senzilla si saps com. Una de les tècniques més utilitzades és la de treballar amb el feltre. La Llarxove va organitzar dissabte un taller per a ensenyar com poder convertir una senzilla peça de feltre en una figura decorativa, un clauer o en allò que la imaginació del participant volguera. Amb només feltre, fil, cotó, tisores i agulla es pot començar a donar forma al feltre. Anem a fer un taller de feltre, en el que pots aprendre moltes variants per a fer regals, no sé, per a fer moltes coses en general, fer-te una decoració per a tu, per a casa, pots fer noms, pots fer disfraços per a l'estrenfaller, per a, no sé, moltes coses moltes coses variades. El feltre es pot comprar en xicotetes planxes de color. El primer pas és dibuixar l'objecte que es vol donar forma, tant per una banda com per l'altra. Unir les dues cares cosint-les i més tard omplir de cotó per a donar volum a la figura.
Anem a aprendre a fer peces de feltre. Cadascú agafa la peça que hi vol, hem preparat unes bases, com l'altre dia en el taller de cartes de còmic. Ells prepararan la seva peça, la marcaran en el feltre, la retallaran, cosiran una part, la rellenarem en cotó i quan la rellenem en cotó la tornarem a cosir una altra volta i l'acabarem de cosir i ja pegarem el detallet que volem fer. Pues el podem fer manualment, el detallet, o podem comprar-lo en qualsevol tenda de Todo a 100, que sempre n'hi ha pessetes soltes de feltre. Les participants del curs van conèixer pas a pas la tècnica per a després poder continuar practicant en casa. Amb l'ajuda i els consells de la mestra, començaren fent els seus propis clauers o figures. Tots els materials que necessitaven els tenien al seu abast per a poder endur-se a casa un record del taller i amb ells poder continuar a casa. Tots van optar per fer figures senzilles, però segur que si continuen practicant a casa, poden acabar fent figures més complexes amb més detalls per a poder lluir-les o, per què no, per a poder regalar-les. Al Col·legi Sant Rafael han començat la gravació d'un curtmetratge. El taller forma part de l'assignatura de llengua i l'experiència que s'ha fet per primera vegada ha agradat tant als alumnes com als professors. Els actors a punt i el director dona inici al rodatge. Batallant o no? Comença la gravació de Batallant o no. Una parella de reis caminen pel bosc i en el seu passeig es troben amb un bebè. Tot gravat pel càmera del rodatge. És una de les escenes del curs que està fent el Col·legi Sant Rafael com a part del taller de l'assignatura de llengua. El procés va començar ja fa... Farem unes sessions inicialment que tenien que treballar el tema de guió per a treballar comprensió oral, escrita i fer un guió. D'aixòs guions que se van fer van ser adaptacions de contes que tenien ells que llegir en classe i d'ahir van seleccionar un entre tota la classe i això és el que estem rodant avui. Es fa en valencià perquè entenguen que la llengua es pot usar en tots els àmbits. La proposta d'estudiar aquesta assignatura a través d'un curt va ser molt ben rebuda. Buscarem una cosa que pogués motivar els xiquets. Quan els vam parlar que vam fer un curt, vam veure que estaven molt entusiasmats i era un poc de... I també un poc de crear situacions inolvidables per al xiquet, perquè l'escola també ha de tindre activitats que creen situacions, com he dit abans, inolvidables, però que ells no han de deixar de veure que aquestes situacions també estan aprenent i també té darrere un treball enorme des del que és l'escola. El curt, Batallant o no, ha estat el guanyador del procés de selecció que s'ha fet entre tots els de 6è de primària. Primer en classe van treballar, cada un feia la seva pel·lícula. I van triar la més votada és la que anem a gravar. I per a esta gravació han preparat fins l'últim detall. Des del guió fins a tot el que suposarà el dia d'avui. Havíem fet un guió, uns curtmetratges i hem elegit un, que és este, i després hem assajat tots els dies. Vestuari, atrezo, maquillatge, so, càmera, producció. Jo crec que la més important és aprendre a treballar en els companys i fer un procés de treball que quasi hem marcat 3 mesos. Han treballat coses de comprensió lectora, d'escriure i també sobretot han treballat la imaginació. Han hagut de pensar una pel·lícula, imaginar-se com anava a ser i el xulo és que avui el que podem veure és allò que se van imaginar que estem rodant-ho. El taller els val per estudiar l'idioma però a més per conèixer tot allò que hi ha darrere d'una pel·lícula. Totes les imatges necessàries per a fer el muntatge final i també el so ambient que donarà versemblança al que estan veient. Així graven els passos de les tropes durant la batalla. Estem gravant el so per a pel·lícula perquè l'estem gravant en tomes falses, estem provant que cau millor i que no cau millor. Hi ha una batalla en la pel·lícula en la qual se tenen que sentir els sons dels peus, així que correguent se sentiran per a després la batalla. Hem dividit en 3 grups, un de so que és el nostre, un altre que s'està gravant i un altre que està fent fotos. I en les fotos fa fotos sobretot el que estem fent i els que estem gravant graven la pel·lícula i escenes i tot. Una experiència que entra dins la formació curricular en llengües del centre. Es fa per primera vegada, però per l'acollida que ha tingut no serà l'última. A mi m'encanta, sincerament m'encanta. Està molt xulo, l'aconsella i se ho passa molt bé. L'entorn de l'ermita ha servit d'escenari per al curt Batallant o no.
Quan acabe el rodatge, encara tenen per endavant el seu muntatge abans de poder-la estrenar. La Biblioteca Municipal amplia l'horari de cara als exàmens universitaris des d'este dissabte i fins al 30 de juny. De dilluns a divendres s'obrirà de 8:30 a 1:30 i de vesprada de 3:30 a 8:30. Dissabte s'obrirà de 9 a 1:30 i des de les 4 fins a les 8. L'aula polivalent estarà oberta les 24 hores. Per a més informació poden contactar amb la biblioteca al 96 276 0233. Per a este cap de setmana s'ha programat una competició de beatboxing i rap. Començarà a les 4 de la vesprada al centre social i l'entrada és gratuïta. És la primera vegada que la Pobla acull esta competició que organitzen joves de la localitat. Enguany és la primera vegada que se va fer en la Pobla. Les tres anteriors edicions van ser en la Liana i tenim moltes ganes de canviar un poc, de no fer sempre el mateix en el mateix lloc, sinó canviar un poc de lloc i veure com funciona aquí, que n'hi ha moltes ganes perquè hi ha molta gent en la Pobla Vallbona que li agrada el beatbox, el hip-hop i el rap i tot aquest món, i fa falta fer un poc de moviment així també. En el rap estem fent moviment en tota València, va venir gent de tota la comunitat i alguns de fora de la comunitat valenciana, i en el cas del beatbox, el campionat oficial de la comunitat valenciana, és la quarta edició i va venir gent de les tres províncies, de Castelló, Alacant i València, i el que isca campió va ser el nou campió de la comunitat valenciana. Divendres passat començava la 15a edició de la Mostra Escènica Infantil i Juvenil. Més de 400 xiquets actuaran durant 3 setmanes en diferents escenaris de la Pobla. Divendres es presentava la Mostra Escènica Infantil i Juvenil de la Pobla. Cassiopea Teatre, l'Escola Municipal d'Arts Escèniques i la regidora de Cultura van ser els encarregats de l'acte d'obertura d'una edició especial. La mostra complix 15 anys i arriba amb novetats importants. Deixen de ser 10 dies concentrats de representacions i passen a ocupar 3 setmanes, des de dijous fins a diumenge. Sobretot un poquet afavorir l'assistència de públic. Abans, en 10 dies, quasi tots els dies teníem una oferta escènica, però clar, era complicat. A més, també estem en una temporada final de curs, comunions. D'aquesta manera anem a tindre un poquet com una mostra un poc més digestiva, més oberta, més llarga, i l'assistència pot ser de manera més pausada. I altres novetats destacades pels organitzadors són la incorporació del Col·legi Mas de Tous i nous grups. La regidora de Cultura ha ressaltat la incorporació del teatre inclusiu amb el Centre de Discapacitats de l'EMAE i Faula d'Alcoi. El que considero que és una de les novetats que més engrandissen a la mostra és el fet que enguany la mostra compta amb una participació que jo crec que la fa més potent pel que fa a la diversitat. I és que quan una activitat cultural representa la totalitat del municipi pel que fa als seus representants, la fa més rica. En aquest cas comptem amb l'Associació de Discapacitats de la Pobla, que enguany han format part de l'Escola Municipal d'Arts Escèniques i que ens fan la seva peça teatral. La regidora de Cultura va posar de relleu que en aquest temps la mostra s'ha convertit en un dels esdeveniments més importants de la programació cultural anual. Durant les 3 setmanes de la mostra passaran per l'escenari 400 xiquets i xiquetes que són els protagonistes. No només és teatre i dansa per a ells, sinó també principalment fet per ells. La directora de Cassiopea Teatre, Eva Baza, destacava que este va ser un dels objectius amb els quals es posava en marxa fa ara 15 anys. Durant la presentació de la mostra s'ha donat a conèixer el projecte València Dancing Forward. El seu director és un veí de la Pobla, Joan Crespo, i pretén ser una plataforma per a la promoció de la dansa en la societat i dels seus professionals. Esta associació participarà de la mostra d'enguany. El dissabte, dia 14, anem a fer 2 tallers de sensibilització a la dansa. Un taller per a xiquets de 6 a 10 anys, que és de les 10 del matí, de 10 del matí a 12 del matí, i un altre taller per a majors de 16 anys, tant joves com adults. I aquest taller serà de 12 del matí a les 2 del migdia. L'objectiu d'aquests tallers és dur la dansa a la societat, dur la dansa, que som l'art escènica la més desconeguda i menys apreciada per el públic, perquè no estan sensibilitzats en la dansa, dur-la a la societat, i llavors treballarem nocions de dansa, psicomotricitat,
també treballarem la creativitat, que creguen que és molt important, i donarem nocions i eines per a que la gent sàpiga expressar-se corporalment sense utilitzar la paraula. I tot seguit a la presentació de la mostra va ser el moment de les primeres actuacions. El teatre del grup infantil de l'EMAE, amb Llegir, Quina aventura, la dansa i la gran novetat d'enguany, Es Disp EMAE, iniciaven esta 15a edició de la mostra. Estos últims debutaven amb una adaptació de l'obra El Mago de Oz. Por fin llegaron a la casa del Mago de Oz. Les actuacions continuaven dissabte amb dos grups habituals a la mostra. El grup Mizar de Torrent presentava l'obra Secretos de la Mente i l'Escola Municipal de Teatre de Riba-roja Menú Ejecutivo. Després de la jornada inaugural, dissabte la Casa de la Cultura tornava a acollir una doble jornada de teatre amb la participació del grup Mizar de l'Escola Cucurucú Teatre de Torrent i de l'Escola Municipal de Teatre de Riba-roja. Els primers a passar per l'escenari van ser del grup de l'Escola de Torrent. Una obra on actuaren 31 participants dirigits per Tatiana Llopis. L'obra va ser interpretada pel grup Mizard, format per alumnes que van des de quart de primària, 9 anys, fins als de primer d'ESO, amb 13 anys. És una obra que hem creat a partir de la pel·lícula Inside Out, ens ha servit de base, i a partir d'ahí tots aquests xiquets que vegueu ací han creat escenes a partir de les seues pròpies idees i tracta d'un grup de personatges que viuen en un lloc molt especial i tenen emocions, com tots les tenim, però un dia les seues emocions ixen d'ells i es queden sense una emoció cada personatge. I a partir d'ahí van sorgint les aventures de com es van retrobant els personatges en les seues emocions. L'aventura dels somnis d'Alexandra va tindre una durada de 55 minuts, quasi una hora plena d'aventures per diferents mons on l'equilibri emocional i la memòria dels personatges és clau per a transitar pels diversos escenaris pels quals es desenvolupa la història de Secretos de la Mente. Amb la fi de l'actuació del grup de Torrent, els arribava a l'hora als alumnes de l'Escola Municipal de Riba-roja. La seva obra, Menú Ejecutivo, proposava a través del primer plat, el segon i el postre, un repàs a la crisi econòmica i de valors de la societat. És una selecció de textos teatrals en els alumnes de l'Escola Municipal de Teatre de Riba-roja i és una mostra molt de text en la que les diferents escenes van donant sentit a tota l'obra, al conjunt de l'obra. Nosaltres solo podemos imaginar, querida, soñar está permitido y además es gratis. Amb la direcció de Virginia Pérez, el jove grup de Riba-roja enllaça diversos textos que estan units pel mateix tema. Diferents situacions que tenen com a nexe comú les diverses crisis per les quals pot passar una persona. Des de divendres i fins al mes de setembre podem veure a la Casa Gran l'exposició El Poble de la Ceba. Són 150 fotografies que recullen la història d'aquest sector econòmic a la Pobla des de 1870 fins a 1970. És l'exposició sobre la ceba com a motor econòmic del municipi. Forma part de la història gràfica de la Pobla des de 1870 fins 1970. El creixement del municipi des de mitjans del segle XIX i durant el XX ve tan lligat a ella que una gran part de la població ha treballat en aquest sector. Per això, l'acollida a esta mostra no podia ser millor. El fotògraf Jesús Tortajada ha plegat ací 150 fotografies que mostren un segle de la nostra història. Més de 600 persones de la Pobla retratades mentre treballaven tant el cultiu com en la comercialització d'este producte. Les primeres imatges són d'Augusto Danvila. Registra l'activitat que fan els jornalers, la colla de jornalers que està plantant les cebes, després ell se fa una foto davant d'una barraca, una cebera d'aquestes enormes que n'hi havia, i a partir d'ahí comencem a traure fotos que ens han passat les famílies de barraques de ceba, gent que se fotografia davant de la barraca de ceba perquè es veja, i comencen a aparèixer fotos de gent que l'activitat de triar, encaixar les cebes per a l'exportació, estan en l'horta i se veu com les muntanyes, els camps i tal, i a partir d'ahí ja comencen l'activitat en els magatzems. Fins a 12 magatzems s'aplega a tindre la Pobla.
que comercialitzava ceba per a tot l'estat i per a l'exportació. La majoria d'ells ja no estan en actiu, però els seus propietaris es trobaven entre el públic que assistia a aquesta inauguració. La ceba plega ser tan important que durant la segona meitat del segle XX la Pobla va ser molt coneguda pel seu cultiu i comercialització. Gràcies als arxius fotogràfics de particulars i els magatzems del poble, ara es presenta aquesta exposició de la memòria col·lectiva local. En un període de 100 anys hem aconseguit unes 150 fotos que ens donen un retrat, no?, de l'època, de la manera de viure, la manera de vestir, de com eren pràcticament els poblans. L'exposició la inaugurava divendres l'alcalde de la Pobla, que va voler ressaltar el que ha suposat la seva per al poble i ha lamentat la seva desaparició com a sector econòmic. Una importància que va destacar també la regidora de Patrimoni. L'exposició, El poble de la seva, es podrà veure al Museu Etnològic de la Casa Gran fins al mes de setembre. I a la Casa de la Cultura s'ha inaugurat l'exposició solidària amb el Banc d'Aliments. Són quadres donats per Rafael Miró que serviran per recaptar fons per a aquesta entitat. És l'exposició solidària que acull la Casa de la Cultura. Quadres que l'estudi de Rafael Miró tenia emmagatzemats després de tancar el negoci i que ara ha donat al Banc d'Aliments perquè pugui aconseguir fons per al seu sosteniment. Degut a una malaltia que jo he tingut, molt llarga, porta molts anys, i entonces vaig tindre que tancar la fàbrica, deixar de treballar, i m'ha salvat. I al salvar-me, a veure això i veure el que està passant, l'única solució és donar-ho a un banc d'aliments perquè traguin diners i que puguen donar a mitjà a moltíssima gent, per lo menos. L'empresa es dedicava a la venda de pintures a tendes de mobles. Més de 3.000 quadres del seu magatzem els ha donat per a la compra de menjar. Nosaltres treballàvem al major, a distribuïdors, llavors fèiem quantitats. Al fer la quantitat, per això n'hi ha la quantitat de quadres que n'hi ha. No? Vaig conèixer a Jaume i s'haguen comentant-ho i pues, ale, porta camions i a carregar. Tots aquests quadres que s'exposen a la Casa de la Cultura són part d'aixes 3.000 pintures que el Banc d'Aliments ha posat a la venda. La resta es catalogaran i es podran comprar a través de les xarxes socials o a la seu de l'entitat. Es poden adquirir amb una donació mínima de 50 euros. El que volem és oferir-ho a través de mitjans de comunicació, o sigui, d'internet i tal, igual que així, per a poder, que la gent aporta el que puga, no n'hi ha un preu estipulat, és una aportació, i si volen replegar uns diners per al projecte, doncs van a cabre de categoria. Una, perquè la família Miró es mereix, aquest reconeixement per part del Banc d'Aliments, i altra perquè de cara a l'estiu, de cara a aquests comedors que tenim que suplir en l'època estival, doncs si tenen que ser replegant d'ací, doncs anem a utilitzar-ho per això. A la inauguració de l'exposició van assistir un bon número de veïns que van voler mostrar així el seu suport a aquesta iniciativa. La regidora de Cultura, Beatriu Palmero, va destacar l'especial caràcter social d'aquesta exposició que servirà per a replegar diners per al Banc d'Aliments i va voler agrair especialment a Rafael Miró la donació de pintures que ha fet a l'entitat. Els quadres estaran a la Casa de la Cultura durant este cap de setmana. José Luis Crespo, arquitecte i president del Centre d'Estudis Locals, ha estat un dels participants en el cicle de conferències sobre patrimoni immaterial de la Pobla. Ell ens ha parlat sobre tot allò que ha desaparegut, però encara continua en la memòria de la gent. Amb el nom Patrimoni desconegut o la Pobla mítica, José Luis Crespo presentava la conferència sobre patrimoni immaterial. Patrimoni immaterial perquè en molts casos ha desaparegut i d'ell només queda el valor del record. Desgraciadament la gent quan pensa arquitectura només pensa construcció i darrere n'hi ha una altra part que és la que permeteix a un edifici en cas que estiga destruït de quedar en la memòria, que és tota l'alma d'un edifici. Una ànima que està al darrere dels mites del naixement de totes les ciutats i que José Luis Crespo dona també al nostre. Està evidentment la Casa Blanca, que és el principal, quan parlava de la immaterialitat del patrimoni, és el millor exemple. La Casa Blanca, exagerant un poquet, podíem comparar-la amb les set meravelles de l'antiguitat, que, llevant de les piràmides, totes han desaparegut, però queden en la humanitat
queden en la memòria. Pues la Casa Blanca ha desaparegut i queda en la memòria d'este poble. José Luis Crespo demana estudiar i fer valdre el patrimoni que encara queda a la Pobla per evitar que desaparega. Per a este cap de setmana hi ha teatre a la Casa de la Cultura. Es representa Si jo fora rica. L'obra està dirigida per Manuel Maestro i interpretada per Lola Moltó, Victoria Salvador i Alejandro Mompó. L'actriu Lola Moltó anima a tots a assistir al teatre este diumenge a les 7 de la vesprada. Som dos amigues, molt amigues, de tota la vida, però clar, el que passa amb les amigues és que sempre n'hi ha cosetes que no s'han aclarit i problemes que no s'han solucionat. Estem en el velatori de la meva amiga, bueno, de la meva amiga, no, de l'home de la meva amiga, però no sabem. Al remat ja no sabem si la meva amiga és tan amiga, si jo sóc tan amiga d'ella i si el mort està mort. O sigui, que és una comèdia, va morir-se de risa, de veres. Jo convido a tota la gent de la Pobla que vinga, perquè se ho van a passar no bé, sinó increïblement bé. Van a estar disfrutant de l'obra, riguent-se contínuament. Després van a estar comentant-la, com ha passat en altres pobles, comentant-la tota la setmana. De fet, n'hi ha gent d'altres pobles que no l'han vista, que venen així a la Pobla, a veure'l. I res, convidar a tota la gent el diumenge dia 15 a les 7 de la vesprada a veure Si jo fora rica. T'imagines? A banda de teatre, tenim més programació per a este cap de setmana. Veiem ara l'agenda cultural i d'activitats dels pròxims dies. Divendres a les 6:30, dins la Mostra Escènica Infantil i Juvenil, es representa l'obra Però Mayo va després de Julio, del grup Teatre en Vena de Benaguasil, i després Troia, del grup d'Alemanya Infantil de la Pobla. El Centre d'Estudis Locals presenta divendres la conferència Balls Tradicionals. L'impartix Gustavo Muñiz, exballarí de ballet clàssic de Madrid, Saragossa i el Teatre de la Generalitat Valenciana. Serà a les 7:30 a la Casa de la Cultura. També a les 7:30 al Museu Etnològic de la Casa Gran, el president de la Unió de Periodistes i cap de política del diari Levante, Sergi Pitarch, parlarà sobre la corrupció vista des dels mitjans valencians, escàndols de corrupció al País Valencià. Dissabte al matí es fan tallers didàctics de dansa. Els organitza el grup València Dancing Forward. Serà a partir de les 10 al Centre Social. Dissabte a les 6:30 es presenten les obres El Parc Enfermo del grup infantil de l'EMAE i el doctor Cabrera Le Marea del grup juvenil. Diumenge 15 la companyia Teatre L'Agrícola presenta Si jo fuera rica. Serà a les 7 a la Casa de la Cultura. Dilluns, el candidat d'Esquerra Unida a les eleccions autonòmiques, Ignacio Blanco, presenta a la Pobla el seu llibre Botifers. Es tracta d'un recull de les seues intervencions més destacades com a síndic a les Corts Valencianes i un reflex de les seues idees polítiques. Serà a les 7:30 al Museu Etnològic de la Casa Gran. Dijous, de 9 de maig, es fa un taller de tatuatges temporals. Serà de 6 a 8 de la vesprada i va destinat a joves de 12 a 18 anys. Poden demanar més informació a la llar jove. Recordar també que este mes se celebra a la Pobla el concert del cicle comarcal Homenatge a Ovidi Montllor. Serà el dia 28 al pati del Col·legi Lluís Vives i actuaran Miquel Xil i Feliu Ventura. En futbol acaba la Lliga en categoria de primera regional. El Baionense va perdre l'últim partit a casa davant el líder, el Rayo Benajever. El Rayo se n'anava al descans guanyant 0-2. Claudio retallava distàncies al marcador quan faltaven 10 minuts per acabar el partit, però al final arribaria el tercer gol dels visitants que deixava el marcador en 1-3. Amb esta derrota, els homes de José Luis Durà acaben la Lliga en setena posició amb 49 punts, igualant la mateixa posició que l'any anterior. El campió ha sigut el Rayo Benajever, que puja a regional preferent, i el Pedralba serà finalment qui jugue la promoció d'ascens. Dir-los també que la Comissió Cervantes ha organitzat un trofeu de pilota fallera. Va destinat a persones majors de 14 anys i es poden fer equips d'homes i dones. La inscripció està oberta i es poden apuntar tant si són fallers com si no. La data límit per apuntar-se és el 15 de maig i ho poden fer al telèfon 652 02 67 42 o al Facebook de la Falla Cervantes. Se celebrarà el Trinquer de la Pobla durant els caps de setmana des de maig i fins a juliol. Fins ací l'informatiu d'avui. Nosaltres tornarem dijous que ve amb tota l'actualitat dels pròxims dies. Que tinguin una bona setmana i els esperem. Adeu.